que t'hem de fer. Porten el cor perfums de serra i mar. Soc valencià, ben certament, i vaig pel món cantant-li a tota veu. Al poble gran, al poble vell, Campi Amar, a Joan Martorell, i aquell Asrat que fora el blau primer, a Joan Roís, de dones valedor, a Jaume Roig i al Duc Anfós, a Lluís Vives, que un dia vaig trobar anant per Bruixes junt a un canal. La meua terra de groc d'espiga, la mar amiga i el roig de sang, la meua pàtria feliç Coloma, a tots ens poma com mare si no le fan mire, acabem de fer el contestar. Vale, adéu. Comprar un poema, no mai es crema, renall en pau. La meua llengua no sap de tregua, si m'hi dius meua tots valencians. Esta ni había una buscada que la va por el es raro por buscada. Y si llevar el lo que va de cargar que es la parte de y la cambia de Sabem qui som, com som, qui volem ser, oberts al món, però en desig sincer, de ser com som. Aplegues el primer dia. Explotat, ¿eh? El Pepe Dona de Gabón impacta de la cosa correcta. L'home sencer, units farem un poble curt i fort. Jo tampoc li tinc la simpatia. En el meu no tenen ni pista, saps? El meu no fan res. Però que a Castellón no estic amb simpatia, vull dir, jo no es gastaria ni pa... Gau germans, València és mare i bo, sentir-nos junts de cor, de cap i mans, anem construint, creant riquesa. No, pero puedo mandar a Irene y... Algo, Irene. Compra una botella de agua y ahora te doy después los dos. A ver si compra una botella de agua en el kiosco. Vale. València, tenim llacor de regne secular, sembrant el blat tindrem el pa. La nostra terra de groc d'espiga, la mar amiga i el roig. De canvi. Molt bé. Partidito, ¿no? Partidito, que hay que tener una pelota. A tots en poma com mare gran, la nostra pàtria com brau poema, no mai es crema, renage en
pau. La nostra llengua no sap de tregua, si mi dius meua tots valen. Ahora vengo. Ay, dale, buena. No, pero es por la bola. La nostra terra té groc d'espiga, la mar amiga i el roig de sang. La nostra pàtria feliç coloma, a tot en poma com mare gran. La nostra pàtria com brau poet. Quina edat tens, xica? Sí. Ara ja va. Sí, claro. Si va llegint tens que saber. Esta que pone historia, una terra, una llengua, una senyera, que ella va deixar a la casa. Estupendo. Bueno, moltes gràcies. A vostè. Vale. Adéu, adéu. Adéu. Esta me ha passat. Això estem, aquí estem. La saturaria ja ben cansat, han de deixar la casa, saturat, ha posat la medicina. Si mi dius meua tots valencians. Una calor de la hòstia. Jo me llevo la camiseta interior i tot perquè m'estava avorrit. Abans de que vinguera tot el món, m'he canviat així un poquet. Estos que son los sagrados. Estava cantant, portant-lo. Sí, cantar de puta mare. Quin anys va fer esta... Cantar de puta mare. Però què va, canto o algo? I tenen una associació valenciana de... Sí, sí. Està... ¡Guapo! La teta. Pero tienen mal vestido, no se dio mal. He visto un caso muy guapo. Van a ser genética pura. Así que tú no te lo vas a clavar en ti, pero yo... Ja plora el xic perquè diu que li ha... Veo que me da igual. Yo pues ahí a ver si oli també? L'oli que també... Sí, en breve també. El botxí. Sí, també està per ahí.
no l'hem dut. El que passa que Sí, vale. és una... Bon dia. Bon dia, què Són tal? tots productes valencians, no? Tot valencià, denominació d'origen i tot. Ecològic, quasi tot. Vale, molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Tinc 300 i algo d'escriptors. Pues no està mal. Que una que queda més... Que son padre ni a comprar i a plora el xic perquè diu que li han furtat. Ahora es eso, hay veces que lo veo un poco también se ve dicho que es amigo, L'actual o el nostre? Com l'actual? El dialecte barceloní? No, valencià nostre. Estarà reduït, no? Sí, està reduït, és Només interessant. I què val? Sí, l'altre és molt complex i està fet un poquet també perquè els xiquets puguen d'alguna forma introduir-se en la lectura. Està fet de forma que està perquè s'estiga introduït en la lectura. Torna-li la trompa al xic, que li costa molts diners. No puede haber maldades ni puede haber... Yo antes de que quisiera que la vida te diera pero a la vida yo te lo digo porque son muchos años y con desgracia no tengo algún otro golpe yo quisiera que no hubiera ningún golpe Mare no sap res, torna-li la trompa al xic, que li costa molts diners. L'acabes d'agarrar. Aixina, veus? Poquet a poquet. I sa mare no sap res. Venim de la mar, no portem diners, anem a ca el mestre. ¿Cómo se escribe el curació? Jo tinc 8 o 20 anys, vaig ir per la tele, un reportatge. Una horquilla anatòmica. I tirava en bolsa sal. I la prova en la tele la vam fer en 5 o 6 llandes d'oli. I va passar 4 o 5. Es como Costamos diners, que li va comprar son pare i sa mare.
cabeza, que si no, mira, eso no es así a la televisión. Cantant i cantant